parlen. Quantes històries guarda este cabet, guarda secrets, crida al xiquet. Quan sent que per fi puc trobar-me, que el veu prop de mi, vull trobar-te. Vull donar-te el que vols, ansietat, frustracions, desterrar-les. Vull que m'entres endins sense por, sense atendre a raons, fins que agafe les notes colors, sense ordre, insurrectes. La síntesi perfecta, cançons amb lletres reals, honestes, sinceres, egòlatres rares, donant via lliure a l'instint animal, mirant com ens brillen les cares i que brolla la ràbia d'un crit ancestral i que fem de la por